Mira, veïns de Sant Joan de Vilatorrada, farts de la plaga de 1.000 peus. Diu una veïna que entra per qualsevol lloc. Diu que obres la porta al garatge i et cauen al cap, Diu que tot, tot va començar en un solar i s'ha anat escampant. Aquesta espècie no representa cap risc per la salut humana, però la seva presència en grans quantitats esdevé un problema per la convivència i la salubritat. I es veu que hi ha limitacions legals per fumigar en espais privats. A veure, suposo que si es descapen unes quantes cobres escopidores de piscifactoria s'actua més ràpid, suposo, no? Però jo tinc un amic meu que a casa seva, quan exterminen formigues, en diuen formigar en comptes de fumigar. Mira, doncs està molt ben vist. Que està ben trobat, I saps quina és la diferència entre un 1.000 peus i un 100 peus? La saps o no? Doncs no, em pensava que era el mateix. Ara tira't a terra i agafa't 900 peus. 900 peus, bé. No, es veu que els 100 peus són més carnívors o uns perillosos per la cuca humana i més ràpids que els 1.000 peus, que també dius, hòstia, per què cony vols tants peus? D'aquest serveix si encara ets més lent, no? És com si fossis un monstre de 3 caps i sempre tinguessis migranya, mal de cap o torticoli, que és tortícolis en català, Exacte. De totes formes, deixa que et digui que el nombre de potes és aproximat, és com el postre aquest de 1.000 fulls, que no hi ha 1.000 fulls, és mentida. Els únics que claven la xifra són gasoils Rovira, que dius 1.000 litres, pam, dins el dipòsit. Al dipòsit. Exacte. I ara que torna el fred, és a dir, hi ha molta gent que haurà de tornar a tirar de gasoil Rovira per omplir el dipòsit de dièsel i les calefaccions. Sí, ens estem carregant el planeta, aquest planeta és boig, Carles, i hi ha que erradicar-ho. Bueno, és igual.